Hola, bona nit. Bona nit a tothom. Benvolguts consocis, benvolgudes consòcies de l'Ateneu Barcelonès, amigues i amics que ens acompanyeu avui en aquest acte, sigueu benvinguts a la casa. És un honor per l'Ateneu Barcelonès i també per mi personalment presentar avui aquesta nova edició de la història d'Heròdot a la benemèrita col·lecció Bernat Metge, que sota el mecenatge de la Fundació Cambó ens permet gaudir de la saviesa clàssica en la nostra llengua. Bé, Heròdot és un personatge essencial en la cultura europea i llegir-lo hauria de ser gairebé una obligació de qualsevol persona interessada per l'humanisme. Fins ara teníem en català l'edició d'en Rubén Montanyès i ara és d'agrair aquesta nova traducció que ens permet tornar sobre el pare de la història amb una nova mirada. Heròdot és un savi que troba en la història una manera d'ensenyar prudència als humans, perquè els homes massa sovint es deixen atrapar per les passions i no recorden allò que el Lidi Cressus va explicar al rei de Pèrsia, que en els afers humans, deia Cressus, hi ha un cercle que gira i que no permet que tinguin sort sempre els mateixos. Aquesta frase, ara que hi ha eleccions i que hi ha hagut coses divertides, és interessant tornar-la a pensar. En els afers humans hi ha un cercle que gira i que no permet que tinguin sort sempre els mateixos. Heròdot és, a més, i dispenseu la confessió, un dels autors predilectes d'un servidor i una lectura a la qual jo, com a professor de filosofia moral, miro de tornar de tant en tant, perquè em sembla també un dels savis que ens ha revelat alguns dels secrets bàsics sobre la manera d'entendre les passions de l'home. Heròdot segurament parla de dues grans coses, les passions de l'home i el temps, que són els dos temes inevitables i recurrents dels oficis dels filòsofs. Proposar la moderació quan arreu triomfa la desmesura i pensar amb una mica de pessimisme i molta lucidesa sobre la condició humana i sobre la seva contingència són segurament algunes de les coses de valor universal que sempre podem aprendre en les pàgines de la història d'Heròdot. La història d'Heròdot és sobretot una mina de reflexions intemporals sobre la política i sobre la naturalesa humana. Jo, quan em sento pessimista i quan llegeixo el diari últimament, no puc deixar de recordar aquella frase del llibre 9:16 que diu «És trist adonar-se de moltes coses i no tenir cap poder per poder impedir-les». I aquestes coses, aquestes reflexions d'aquest tipus, aquestes reflexions d'aquesta mena, són importants. Em penso que són, diguéssim, transcendents. Al llarg de la història, al llarg del temps, les hem anat repetint, aquestes frases d'Heròdot, i han constituït, diguéssim, una mena de sentit comú, de fons en la cultura occidental que convé no perdre. Hi ha molts moments en la història d'Heròdot que em sembla que tenen un valor moral que les fa transcendir fins a convertir-les en avisos significatius per qualsevol època. Em permetran abusar del meu paper de presentador en aquest acte posant un parell d'exemples. Hi ha aquell moment en què en el llibre primer Heròdot diu que els grecs ensenyaven als fills tan sols tres coses: muntar a cavall, tirar en barc i dir sempre la veritat. I aquestes coses, ara quan es parla de l'educació i la crisi de l'educació, potser que anem a explicar l'essencial, i l'essencial per als perses era muntar a cavall, tirar en barc i dir sempre la veritat, i això últim és important. O, per exemple, quan Heròdot parla dels perses, diu: per als perses les dues coses més vergonyoses que pot fer un home eren mentir i deixar a deure. Diu, això els polítics actuals ho haurien de pensar, no? És a dir, fa 2.500 anys ja sabien que les dues coses més vergonyoses que pot fer un home són mentir i deixar a deure. Diu, caram, diu, com és que hem oblidat això? Aquí hi ha una pregunta interessant. No sé, hi ha moltes i moltes anècdotes d'Heròdot que valen com a lliçons morals per tots els temps. En diré una altra, aquella que hi ha un moment en què els perses descobreixen que els grecs tenen Jocs Olímpics i li pregunten i quin premi hi ha als Jocs Olímpics? Diu, no, els grecs competeixen només per una corona que és una branca d'oliveres i no per cap premi amb diners. I els grecs i els perses es queden parats. Dius, caram, quina gent més estranya. Potser hauria de ser en aquesta crisi també pensar si hem de lluitar per una branca d'olivera, més que no pas lluitar per segons quines coses. Total que Heròdot és un mestre de vida. Heròdot és un mestre de vida i és una gran alegria que el puguem tenir en català sencer, en una traducció magnífica. I és una gran alegria que el puguem tornar a llegir en silenci i tornem a pensar sobre el seu model de vida austera i sàvia.
Per això, per l'Ateneu, és un acte important el d'avui, és un acte d'alta cultura. I per acompanyar-nos en aquest acte tenim avui Francesc Guardans, vicepresident de l'Institut Cambó, Jordi Pàmies, professor de la Universitat Autònoma, i Joaquim Justí, traductor de l'obra. Tots ells ens ajudaran a reflexionar sobre Heròdot, sobre la història i sobre el mite. I, primer que tot, moltes gràcies, i després teniu el llibre aquí fora, el podeu comprar. I sobretot és important això, no trencar aquesta connexió amb els clàssics. Els clàssics són lliçons de vida eterna, lliçons de vida que tenen un valor per ella mateixa. I em sembla que val molt la pena reflexionar sobre Heròdot, tant per als que es vulguin dedicar a la història com per als ciutadans normals i corrents que en Heròdot troben, diguéssim, l'origen d'una reflexió important sobre què és l'home i sobre què és el temps. Moltes gràcies tant al senyor Guardans com al professor Pàmies i Gustí per la seva tasca abnegada en defensa del pensament clàssic i del món clàssic i pel treball que han fet magníficament en aquesta traducció d'Heròdot. Bé, passo la paraula al senyor Francesc Guardans, vicepresident de l'Institut Cambó. Moltes gràcies. Gràcies, amic Alcoberro, senyor president de l'Institut Cambó i mare meva, que està per allí asseguda, amigues, amics, benvinguts. Quan ara fa un temps vam pensar que volíem fer una cosa una mica diferent, que no era presentar llibres, perquè en fem 6 l'any i això seria més complicat, sinó fer algun tipus d'acte entorn al llibre, alguna reflexió que ens portés a estudiar les circumstàncies o a reflexionar sobre les circumstàncies i l'entorn en què aquest llibre es va fer. Vam pensar a veure si ens en sortiríem. Quan jo veig com està avui la sala de plena amb aquest temps magnífic que fa fora, aquest sol que tots han pogut gaudir i tot això, veig que va ser un encert, perquè si vostès han decidit arribar fins aquí aquesta tarda vol dir que la iniciativa els sembla prou interessant com per acompanyar-nos. I de veritat, sempre hi ha aquella formalitat d'agrair a tots vostès que estiguin aquí presents si hi ha un dia en què s'ha d'agrair molt especialment que hagin fet l'esforç per acompanyar-nos des d'aquesta tarda. Ara fa 90 anys es va anunciar el llançament de la col·lecció de clàssics de grecs i llatins de la Fundació Bernat Metge. D'ençà d'aquell llunyà 1922, amb una continuïtat que ens omple d'orgull, s'han publicat ja més de 390 volums. Cada volum té la seva història particular, el seu pes específic en el marc de la nostra cultura. El primer, el de la natura de Lucreci, fou en el seu moment objecte d'enceses polèmiques, com molts de vostès saben molt bé. Més endavant van publicar la memorable edició completa de les tragèdies d'Esquil i Sòfocles i les vides paral·leles de Plutarc, tota la traducció de l'incansable i impecable Carles Riba. Als anys 50 va veure la llum tota l'obra de Virgili en una edició de Miquel Dols, d'aquí enguany celebrem el centenari del naixement. I permetin que aprofiti aquesta ocasió per convidar-los a l'acte d'homenatge que li dedicarem a l'Institut d'Estudis Catalans el dia 13 de desembre amb la participació d'experts de la seva obra. Avui, però, també presentem un llibre especial, que és la combinació de més d'una dècada de feina. El primer volum de la història d'Heròdot es va publicar l'any 2000, a cura de Manel Balasc, membre aleshores del Consell Directiu de la Bernat Metge i malauradament traspassat ara fa 3 anys. Avui, 12 anys més tard, publiquem el 9è i últim llibre d'aquesta obra immensa en tots els sentits. A partir d'avui, per primera vegada, el lector català disposa d'una edició bilingüe i anotada de tot el que va escriure el pare de la història. És un moment immillorable, doncs, com deia al començament, per aturar-nos a reflexionar sobre el valor de la història en general i de la història d'Heròdot en concret. Quan un cop passat una mica el tema postelectoral i vaig poder recuperar-me una mica dels ensurts d'aquests dies i de les sorpreses per uns i altres i vaig centrar-me una mica en l'acte que ens tocava avui. Me'n vaig anar a buscar el vell amic, periodista, viatger, Kapuscinski i la seva obra sobre Heròdot, que va ser una de les primeres obres que amb ell el va sobtar i, com saben, té una obra particularment dirigida a Heròdot, amb la qual viatja, i entre altres coses viatja amb el seu volum de 1.000 pàgines arreu del món. I ell comença, i ara els explicaré una història divertida de com ell es va trobar amb Heròdot, però comença explicant a la introducció
l'obra, la introducció i la descripció de la vida d'Heròdot que fa el traductor al polonès Severin Hammer quan parla de la vida d'Heròdot. Heròdot, escriu Hammer, va néixer l'any 485 abans de Crist a l'Halicarnàs, ciutat portuària situada a l'Àsia Menor. Cap a l'any 450 es va traslladar a Atenes i des d'allí a la colònia grega de Turoi, cita en el sud d'Itàlia. Va morir l'any 425. Va viatjar molt, i per això li agrada tant a Kapuscinski, al llarg de la seva vida i ens va llegar un llibre, es pot suposar que l'únic que va escriure, precisament aquest que avui acabem de traduir, la història. Hammer, el traductor polonès, intenta acostar-nos a la vida de l'home que va viure fa 2.500 anys i del qual sabem tan poc que ni tan sols som capaços d'imaginar bé el seu aspecte. L'obra que va llegar a la posteritat era accessible en la seva versió original a un grapat d'especialistes que, a més de dominar el grec antic, tenien que saber llegir un relat escrit d'una manera molt especial, perquè el text s'assemblava a una sola paraula ininterrompuda i infinita, deia Hammer, que omplia dotzenes de rotllos de papir. No se separaven paraules ni frases, escriu Hammer, tampoc es coneixien les nocions de capítol i de llibre. El text era impenetrable com la més tupida de les teles. Heròdot s'ocultava darrere d'aquella tela semblant una cortina que no deixa ni un sol resquic per la llum, un teló que ni els seus contemporanis a l'època ni nosaltres hem sigut capaços d'obrir del tot. La història té les seves particularitats i el cert és que quan aquest llibre es va voler traduir al polac a Polònia estàvem en els anys 50 i va passar una cosa molt curiosa. El llibre estava ja acabat de traduir a l'any 50 i l'Stalin es va posar malalt. I es va començar a anunciar a Polònia que l'Stalin estava malalt i l'Stalin va estar malalt durant 2 o 3 anys. Si la censura en tot el que era l'Europa del taló d'acer era molt dura, la censura en aquells moments es va espantar i esgarrifar i també va prohibir pràcticament que es fes qualsevol altra cosa. El llibre va trigar d'estar traduït a ser publicat a Polònia gairebé 5 anys. Diu en Kapuscinski, només es poden especular les raons d'aquell interval tan llarg, a saber l'interval condicionat per la malaltia de Stalin fins que al final va poder-se publicar aquest llibre. Diu, però Heròdot, si estem parlant d'algú que havia viscut 2.500 anys abans, per què Heròdot en aquell moment podia ser important i què tenia a veure amb la malaltia de l'Stalin? Diu, possiblement perquè cada paraula tenia les seves associacions ocultes, un doble sentit. Què hauria volgut dir Heròdot de veritat amb aquesta cortina de la que parlava abans? I heus aquí algú una mica atormentat, el censor, per l'obsessió de l'al·lusió, que és el que es veu amb Heròdot contínuament, les al·lusions que tenen els llibres d'Heròdot. La història es composa ni més ni menys que de 9 volums i cada un d'ells té un sinfí, sense fi d'al·lusions. Per exemple, si algú obrís per pur atzar el llibre 5è, es trobaria un fragment i s'enteraria que Corint, després de 30 anys d'un govern sanguinari, després de 30 anys d'un govern sanguinari, va morir el tirà que tenia el nom de Cipselo i que el seu lloc va ser ocupat pel seu fill Periandre, qui, com es descobriria més tard, va ser encara molt més sanguinari que el seu pare. El tal Periandre, quan encara era un dictador principiant, va voler saber quina era la manera de conservar el poder. Així que va enviar una ambaixada al dictador de Mileto, el vell Trasíbul, amb la pregunta de què fer per mantindre la gent en permanent estat de por i submissió reiana a l'esclavitud. Bé, això és una de les múltiples al·lusions que poden trobar els llibres i això va fer que tot això algú pensés que potser seria mal rebut a l'època de Stalin i vam tindre aquest llibre segrestat i prohibit durant uns quants anys abans de sortir. La força de la història, la força que ens llega al pare de la història. El llibre 9è i últim explica el que presentem avui, explica els esdeveniments finals de la Segona Guerra Mèdica. Ens parla de l'Atenes ocupada pels perses, dels esforços dels grecs per fer un front comú contra els invasors, de les batalles de Platea i de Micale, on els grecs es mostren definitivament superiors als perses. Com sempre en Heròdot, i aquesta és una de les coses que ens fan més grata la lectura, en la narració dels fets s'hi intercalen anècdotes significatives i reflexions sobre el sentit profund de la història. Heròdot creu que en el passat els perses havien estat amos i senyors del món perquè no havien sucumbit
els luxes i està convençut que si els grecs han estat capaços de derrotar-los és no solament pel seu anhel de llibertat, sinó perquè vivien en una terra pobra que ens obligava a lluitar per la supervivència. Per parlar d'aquest autor, per parlar dels començaments de la història, tenim la sort de comptar avui amb dos especialistes. D'una banda, a la dreta, en Jordi Pàmies, hel·lenista, i com indicava el professor Alcoberro, professor de la Universitat Autònoma de Barcelona, que és una de les incorporacions més recents al Consell Directiu de la Bernat Metge. A la nostra col·lecció ha publicat edicions d'Eratòstenes i Farcides d'Atenes, que han rebut elogis al país i a l'estranger i coneix molt bé les relacions entre mitologia i historiografia. De l'altre, en Joaquim Gestí, hel·lenista, traductor, vell conegut de la casa, que és qui ha traslladat al català els últims 7 volums d'Heròdot, dels 9, prenent el relleu de Manel Balasc. Després d'aquesta llarga i intensa convivència, tenim poc dubte a la casa que per ell Heròdot deu ser ja quasi com de la família. Crec que li toca. Moltes gràcies. Gràcies. Professor Gestí. Perdó, professor Pàmies, perdó. Professor Pàmies. Gràcies. Bé, Josep Pla deia al savi cistercenc Agustí Altisent: vostè creu que un país pot ser alguna cosa sense tenir completa la traducció de Tucídides? Bé, avui ens confrontem amb un repte semblant, que és la importància de tenir traduït al català, anotat i amb una edició crítica, la història de l'altre gran historiador de l'Atenes clàssica, de la Grècia clàssica, que és Heròdot. I això per què? Doncs bé, jo miraré de donar respostes en una doble direcció. Primer, quin lloc ocupa la història d'Heròdot en la cultura grega i després quin significat pot tenir per al lector català del segle XXI. Començaré amb un judici negatiu d'Heròdot, que és el que fa Tucídides. Diu Tucídides al començament de tot de la seva història. Diu: potser l'absència de l'element llegendari en la meva narració la farà menys grata a l'orella, però si la jutgen útil tots aquells que vulguin tenir una visió clara dels esdeveniments passats i dels que més o menys semblants s'han de produir en el futur, segons les lleis de la natura humana, ja em donaré per satisfet. En fi, he compost una obra que és una adquisició per a sempre, no una peça de concurs que s'escolta un moment. Fins aquí Tucídides. Els filòlegs estan d'acord que aquí Tucídides s'està referint, sense anomenar-lo, a Heròdot, el seu predecessor, del qual vol prendre distància. Com sol passar, les crítiques ens posen sobre la pista. Aquí Tucídides ens està assenyalant un caràcter fonamental de l'obra d'Heròdot, i aquesta per mi ha de ser una pista de lectura per tots els que us hi vulgueu apropar. Estem davant d'una obra fonamentalment oral, que va ser composta d'entrada per ser pronunciada oralment. Avui sabem que abans de ser publicada en format de llibre, en els rotllos de papir, com s'ha dit, l'obra d'Heròdot va ser publicada en forma d'una mena de conferències, lectures públiques, que feia Heròdot a Atenes, però també en altres llocs. Els estudiosos han anat més enllà i ens expliquen, els filòlegs, que la història d'Heròdot no va ser només pensada per ser dita oralment, sinó que les mateixes tècniques de composició de l'obra i les mateixes fonts que fa servir Heròdot són sobretot orals, són tradicions orals, el seu patrimoni, el patrimoni propi d'una cultura típicament oral com la d'Atenes, la de l'Atenes d'aquesta època. Constantment Heròdot fa referència a allò que ha sentit dir, allò que ha sentit i allò que ha sentit dir. I en canvi sembla que fa servir relativament poc les fonts escrites, que eren ben conegudes a Grècia. Quan escriu Heròdot la seva història fa més de 300 anys que es fa servir l'escriptura alfabètica, que es fa servir l'alfabet amb diferents usos. I en canvi, paradoxalment, Heròdot fa servir relativament poc aquestes fonts escrites, documents escrits. En resum, podem dir que el pare de la història, i en això els antics no dubtaven que ell era el pare de la història, va compondre un monument literari de 9 llibres, fent servir
això, sobretot els elements propis d'una civilització de l'oralitat, d'una civilització oral. Aquestes tècniques que dèiem, típicament orals, que fa servir, i això també ho avanço per donar alguna pista de lectura, es nota, per exemple, quan Heròdot fa servir algunes repeticions, repeteix alguns elements de la frase, això és propi de l'oralitat, quan introduïm una informació nova necessitem sempre repetir algun element anterior que acabem de dir perquè l'auditori pugui captar la rellevància de la informació nova. Aquest és un element típicament d'oralitat i que reflecteix aquí. O bé, un altre element que han detectat els filòlegs és que, per exemple, sovint alguns relats d'Heròdot comencen i acaben amb la mateixa paraula, o comencen i acaben amb la mateixa idea. Això els filòlegs li donem un nom una mica pompós, que és el de ring composició, composició circular, anular, i d'aquesta manera ell marca el principi i el final d'un excurs. De manera que en aquesta mena d'artefactes antics, en què és molt difícil marcar les distincions, perquè, com s'ha dit aquí també, no hi ha capítols, no hi ha índex, no hi ha res d'això, aquesta ring composició ajuda al lector a saber on comença i on acaba un relat. Les traduccions reflecteixen més o menys aquest caràcter oral. Jo us posaré un exemple només d'un passatge cèlebre, que és la història de Candaules i de la seva esposa. Heròdot comença dient: doncs bé, aquest Candaules estava enamorat de la seva dona, i n'estava tant enamorat de la seva dona que es pensava que tenia, i de molt, la dona més bonica de totes. S'ho pensava tant, i fixeu-vos com va repetint determinats elements. Això ens posa sobre la pista. Estem davant d'una composició pensada originalment per ser pronunciada oralment. No cal dir que els historiadors del morro fort, els historiadors de càtedra, prefereixen l'altre historiador, prefereixen Tucídides, que és un dels campions de l'objectivitat i de la història científica. No ens estranya que Tucídides fos enaltit pels historiadors positivistes del segle XIX com el gran historiador. I de retruc no cal dir on va quedar relegat el pobre Heròdot. Nosaltres, que ja som molt més escèptics i que comencem per dubtar de la mateixa pretensió d'objectivitat, com si l'objectivitat mateixa no fos un miratge i com si la realitat no depengués dels ulls que la miren. Nosaltres, els filòlegs, tenim una certa debilitat per Heròdot. Jo els invito a llegir Heròdot per la riquesa i la frescor dels episodis, històries, anècdotes, facècies de tota mena que va encadenant i va desgranant al llarg de la seva obra. Deia Fèlix Jacobi que l'art d'Heròdot consisteix a organitzar el seu material de manera que va incorporant digressions sense perdre mai el fil. Aquesta és la grandesa d'Heròdot. I aquí probablement hi reposa, amagat, hi reposa el model d'Homer, és a dir, una estructura molt senzilla, un element molt senzill que es va desenvolupant, es va augmentant, es va ampliant a partir de digressions i d'excursos. En el cas d'Homer, la Ilíada és la còlera d'Aquil·les, concretament aquest aspecte tan puntual i tan concret, i com es va desenvolupant tot el poema èpic. I en el cas d'Heròdot és les causes i els antecedents de les guerres mèdiques, de les guerres dels grecs contra els perses. A favor d'Heròdot, en defensa d'Heròdot, acuden també els antropòlegs i els estudiosos de l'oralitat. No hi ha dubte, i seria absurd negar-ho, que l'escriptura exerceix un impacte molt fort en la capacitat que tenim els humans per emmagatzemar informació. És una memòria externa, l'escriptura. Això no ho podem negar. Ara bé, el que ens asseguren els estudiosos de l'oralitat, els antropòlegs que s'han dedicat els darrers anys sobretot a estudiar les civilitzacions orals, és que l'escriptura per ella mateixa sola, no és suficient per canviar les capacitats intel·lectuals i les capacitats cognitives dels humans. Com creien, confiant en la tecnologia, una confiança cega en la tecnologia, com creien els estudiosos i els teòrics del segle passat. És a dir, aquella hipòtesi, aquella vella hipòtesi que explicava que els grecs van passar del mite a la història,
gràcies a l'escriptura alfabètica, avui aquesta és una hipòtesi més contestada que mai. Sembla que la paraula escrita contribueix amb altres factors a introduir canvis en una societat i que, per tant, no és gràcies a l'escriptura o no és només gràcies a l'escriptura que els grecs d'època arcaica i d'època clàssica van ser capaços d'encetar l'avaluació crítica, van ser capaços d'inventar la filosofia, d'inventar la ciència, d'inventar la història, sinó que el factor fonamental sembla haver estat la vida a l'interior de la polis, la vida a l'interior de la ciutat i, sobretot, l'ús de la paraula en les trobades públiques. De la mateixa manera que avui ja no ens podem creure seriosament allò que ens explicaven abans del pas del mite al logos, tampoc podem creure'ns el pas de l'oralitat a l'escriptura com si fossin dues esferes estanques separades, netament separades. És per això que no ens ha d'estranyar que en aquest context d'oralitat que els comentava abans, amb aquest rerefons típicament oral d'Heròdot, aquest historiador, aquest pare de la història, sigui capaç de compondre una història complexa i, sobretot, que vagi a la recerca de les causes, que aquesta és una noció molt abstracta, perquè el que pretén Heròdot no és explicar els orígens, els començaments, sinó les causes, que, al meu entendre, i aquí a la taula hi ha un filòsof, suposo que ell podria parlar molt millor que jo, la noció de causa és un pas més endavant i és bastant més sofisticat que la noció d'origen. I per parlar d'això, Heròdot s'inventa una paraula, la paraula historie. És la primera vegada que es fa servir, la paraula historie que nosaltres hem heredat com a història. En aquella època devia sonar una paraula rara, una paraula revolucionària, per força. Què vol dir exactament historie per a Heròdot? Amb historie Heròdot segurament es refereix a la necessitat de conèixer, a la voluntat de conèixer, perquè amb el terme historie, d'una banda, Heròdot recull tots els relats sobre el passat, però també els costums del present, edificis, trets geogràfics. És un reporter. Aquí s'ha parlat de Kapuscinski i, efectivament, Heròdot també és un reporter que veu, observa i diu allò que ha sentit dir. Però és que amb el terme historia, Heròdot es refereix segurament també a una tasca de judici, és a dir, on trobar la informació rellevant i de qui ha de fer cas, de qui s'ha de fer cas. Naturalment, els autòctons, quan van a un lloc, les persones del lloc, els autòctons seran sempre més fiables. Els aristòcrates ho seran més perquè probablement han participat en els esdeveniments. Per tant, ell fa una recerca de les seves fonts orals i després les compara, confronta variants. Tot això és el que queda recollit i abraçat en el paraigua d'aquest terme, que és la historia per a Heròdot. Al començament de la seva història, que és cèlebre i que tots els nostres estudiants de grec a l'Autònoma necessàriament han de traduir, comença dient justament això, comença fent una declaració de principi sobre què pretén ell. I diu, aquest és el pròleg, diu, això és l'exposició dels resultats de la recerca d'Heròdot d'Halicarnàs. I amb recerca traduïm historia, no traduïm història, traduïm recerca. Feta perquè amb el temps no es perdi els records dels fets grans i admirables duts a terme tant pels grecs com pels bàrbars, però més encara perquè se sàpiguen les causes que induïren a fer-se la guerra. Aquest és el seu pròleg programàtic, les causes que van induir a la guerra dels grecs contra els perses, les guerres mèdiques. Aquesta paraula, causa, en grec aitie, la fa servir 48 vegades Heròdot en la seva història, i a mi em sembla aquest un dels termes emblemàtics. D'altra banda, el fet que Heròdot escrigui en aquest context d'oralitat no li impedeix de tenir una visió crítica, ponderada, molt lúcida a l'hora de presentar els relats. Jo els vull llegir un exemple en la traducció del Quim Gestí, perquè
perquè es faci una mica a la idea de què volem dir quan parlem d'Heròdot com d'un reporter, un relator, que dona una versió d'uns fets concrets i ell hi projecta una mirada escèptica, ponderada, equilibrada i sobretot dubtosa. I concretament és un passatge del llibre quart en què Heròdot parla de Salmoxis, que és aquest personatge una mica misteriós, amb trets xamànics, sembla una espècie de xaman, un Wundermann, personatge fora del comú. I diu... Diu Heròdot, tanmateix, segons he sentit dir als grecs que viuen a l'Hel·lespont i al Pont, aquest Salmoxis hauria estat un home. No va ser cap ésser sobrenatural, ni cap déu, ni cap divinitat. Un home que va ser esclau a Samos, en concret de Pitàgores, el cèlebre Pitàgores, fill de Mnesarc. Després, quan aconseguí la llibertat, va adquirir abundants riqueses i tornar amb elles a la seva terra. Els tracis vivien miserablement i eren més aviat simples d'esperit, mentre que aquest Salmoxis, com que havia tingut tracte amb els grecs, i en especial amb Pitàgores, que no era precisament el savi més insignificant, s'havia acostumat al model de vida jònic i a una manera de pensar més reflexiva que la dels tracis. Així, es va fer agençar una sala de recepcions on rebia esplèndidament els seus conciutadans més importants i els obsequiava amb banquets mentre els adoctrinava en el sentit que ni ell, ni els seus convidats, ni els seus descendents no moririen mai, sinó que anirien a un indret determinat on viurien eternament i gaudirien de tota mena de béns. I mentre actuava tal com he esmentat i deia aquestes coses, es feia construir una cambra subterrània. Quan la va tenir totalment acabada, va desaparèixer de la vista dels tracis. Va baixar a la cambra subterrània i hi va viure durant 3 anys. Aleshores els tracis lamentaren la seva mort i el van plorar com si fos mort. Tanmateix, 4 anys després, se'ls va tornar a aparèixer. I així fou com van donar crèdit al que deia Salmoxis. Això és el que diuen que va fer. Típic Heròdot. Això és el que diuen que va fer. Pel que fa a mi, ni crec massa ni deixo de creure en la història d'aquest home i de la seva cambra secreta, però em sembla que el tal Salmoxis va viure molts anys abans de Pitàgores. Que fos un home o que sigui una divinitat local dels getes, tant se val. Bé, aquesta obertura de mires, aquesta mirada escèptica, imparcial, equilibrada i ponderada, d'on li ve a Heròdot? A mi em sembla que aquí és el moment potser de recordar, de fet ja s'ha dit, els orígens d'Heròdot. Heròdot ha nascut a Halicarnàs, una ciutat portuària a la costa d'Àsia Menor, una fundació grega, però en què hi ha un contacte directe que tenen els grecs amb els seus veïns, que són caris, i a més la ciutat està sota la influència i sota domini persa. El mateix Heròdot tenia en els seus orígens, el seu pare tenia un nom que no era grec, era cari, és a dir, que Heròdot està familiaritzat amb un entorn cultural i ètnic diversificat. És una ciutat mestissa i ell està en contacte amb cultures veïnes a la seva. La família d'Heròdot probablement també, a més, estava compromesa amb activitats polítiques adversàries a la tirania i probablement per això es va haver d'exiliar. D'altra banda, també s'ha dit, i això és fonamental, que Heròdot va viatjar. Va viatjar moltíssim, va viatjar per Egipte, per la Cirenaica, per la Magna Grècia, per Àsia Menor, per la Còlquida, al sud de Rússia, l'Epir, per tot Grècia, va viatjar moltíssim. Això a mi em sembla que ens pot ajudar a entendre una mica aquesta mirada distant i escèptica davant de les coses. I tot això sense renunciar al seu patriotisme i als seus sentiments hel·lènics i prodemocràtics. S'ha assenyalat la gran coincidència ideològica d'Heròdot amb la política de Pèricles i amb l'extensió i la consolidació de la democràcia. Les lectures públiques d'Heròdot
són un acte polític en què un text històric defensa una causa política, que és la democràcia. A mi em sembla que aquest també és el moment de recordar que la democràcia a Grècia, la democràcia radical grega, és per damunt de tot un fenomen oral. La pedra de volta que sosté l'edifici democràtic a Grècia és la paraula dita, la paraula pronunciada. Aquesta és una ensenyança que no hem d'oblidar mai. Sobretot perquè si nosaltres mirem al nostre voltant, mirem les democràcies del nostre present i el lloc que hi ocupa la paraula oral, que és un lloc crític, en què els discursos dels nostres polítics, que són cada vegada menys improvisats, cada vegada més rígids, més escleròtics, més sotmesos a la correcció política, ens allunya molt dels usos orals d'una democràcia radical com la grega. I a mi em sembla que en uns moments com aquests de la història del nostre país, els que estem vivint ara, hem de reprendre una vegada més la lectura d'Heròdot perquè, per dir-ho amb Josep Pla, un país no pot ser alguna cosa sense tenir una edició completa d'Heròdot. Gràcies. Bé, doncs ara tenim el professor Joaquim Justí, traductor de l'obra, que ens ajudarà a situar una mica el personatge després de tants anys de convivència familiar, fins i tot, amb Heròdot. Sí, diria que sí. Bé, bona tarda a tothom. En primer lloc, gràcies per ser avui aquí. Vull agrair especialment a la senyora Cambó, que és avui aquí amb nosaltres. I va ser a la primera presentació que vam fer aleshores, ho vam fer a l'Òmnium Cultural, que encara hi havia el senyor Guardans, que el sigui, espero, i va ser, en fi, la meva posada en escena de la traducció d'Heròdot, començant pel llibre tercer. Abans de res, vull, evidentment, pel que em pertoca a mi, tot i que també voldria dir, comentaré alguna cosa que ha dit el Jordi Pàmies i aquí els altres interponents, coses molt interessants sobre Heròdot, però crec que en primer lloc hauria de donar les gràcies primer a la casa, a la Fundació, per haver confiat en la meva persona, per poder dur a terme la tasca que va deixar interrompuda mossèn Balasc, i evidentment vull agrair, com finalment no ho havia fet, però en aquest llibre novè hi ha una nota una cita d'agraïment, evidentment a la meva família, a la Montserrat Franquesa, estretament vinculada també a la Fundació Banda del Metge, ja que la seva tesi doctoral parla sobre els orígens de la casa, i evidentment els meus fills, que eren petitets quan van començar a traduir i ara ja són uns ganàpies que, com deia, fent broma, he de traduir per alimentar-los. I per altra banda també vull dedicar aquesta feina que s'acaba, pel que fa a Heròdot, als meus alumnes, alguns dels quals són aquí, i també als professors d'institut, que crec que fan una tasca a la primera línia, a la trinxera, sempre, però que més enllà de les aules, en moments difícils, són capaços de fer altres coses, en el meu cas traduir, en altres tipus d'activitats intel·lectuals que crec que dignifiquen molt també la feina dels que no estan a les universitats però que estan en un lloc crec que importantíssim, i sobretot els meus companys de la cultura clàssica i de llatí i grec, perquè són al capdavall la gent que permet mantenir viva aquesta flama de la cultura greco-llatina. Bé, el llibre novè és la culminació d'un treball de 7 llibres. Jo vaig haver de proseguir la feina, diguem-ne, no és una traducció, és una traducció que agafo in medias res, és a dir, ja començada per mossèn Balasc, del qual em vull permetre i em vull donar el gust, perquè molt sovint crec que tracta d'una manera, crec que fins a cert punt injusta, sobretot crec que per gent que ha traduït més aviat poquet, i tenint en compte la tasca ingent i enorme que va fer mossèn Balasc
no només per la Fundació Bernat Metge, sinó en general, amb millor o pitjor fortuna, el traductor, i això em permetré la broma, el traductor, sobretot, mossèn Balàs, suposo que en la seva genialitat no li calia, no? Jo he hagut de passar per la facultat també de traducció i interpretació, com aquell que va al psicòleg i té un problema i en surt, segueix tenint el problema, però ja no li importa. És a dir, diguem que el traductor al capdavall fa una feina amb millor o pitjor fortuna, crec que s'ha d'intentar respectar sempre, però és que en el cas de mossèn Balàs crec que la seva tasca és extraordinària pel que fa al volum d'obra traduïda. Repeteixo, amb millor o pitjor fortuna, jo no soc qui per valorar-ho, però crec que sense mossèn Balàs les coses segurament haurien estat bastant diferents. Sobretot perquè mossèn Balàs va tenir, entre altres coses, doncs finalment es va decidir, ja bastant gran, a encetar, a traduir un autor que Estelric, Joan Estelric, el col·laborador de Francesc Cambó, a l'inici de la Fundació Bernat Metge, un dels autors que estaven en la llista dels noms que eren ineludibles, imprescindibles traduir. És evident. És a dir, si un agafa la col·lecció per diversos factors que ara no vindré al cas, no explicaré, però Heròdot es va endarrerint, no queda clar qui el pot fer, i al final és que Heròdot, després ve la Guerra Civil, la cosa s'estronca i el projecte es reprèn molt després, és una altra època amb uns altres interessos i l'obra d'Heròdot roman per la Fundació com una mica oblidada. Tucídides, evidentment, automàticament passa a tenir un pes específic molt important i sobretot en el moment polític i també de represa cultural, Tucídides juga un paper fonamental per la col·lecció, però Heròdot roman desconegut fins que mossèn Balàs s'hi llença i comença la traducció. Jo em congratulo d'haver pogut continuar la feina de mossèn Balàs, que també era professor d'institut, precisament al costat de l'institut on jo estudiava a l'Ausiàs Marc, que ell era professor catedràtic al Joan Boscà, i per les seves aules han passat excel·lents hel·lenistes que avui en dia estan treballant i per tant també en aquest sentit vull dedicar-li al final el resultat de tot això. Quan dic immediat res vol dir que l'obra ja venia predeterminada, com saben, la col·lecció Bernat Metge és una edició bilingüe on s'ha de fer la tria del text i després l'aparat crític acompanyant la traducció i les notes. Evidentment, el text que havia... És molt probable que jo hagués agafat una altra edició, l'edició de Hude, probablement, però l'edició de Legrand, que és l'edició que va triar Balàs, a mi em sembla una edició perfectament vàlida. El text d'Heròdot és un text molt fixat, amb relativa discussió sobre el que és parts corruptes del text original, de manera que no hi ha una gran diferència entre unes edicions i unes altres. Per tant, vaig decidir que em semblava que per coherència no valia la pena, malgrat les modificacions que jo he pogut anar fent, canviar el text que havia triat Balàs. I per això vaig començar. Una altra cosa ja va ser que tot i com cada traductor és responsable de la seva traducció, evidentment mossèn Balàs i jo no tenim res a veure com a traductors i això em va portar a la tercera reflexió, que era els criteris de traducció i és el que havia de fer amb l'obra d'Heròdot ja en ple segle XXI. I quan crec que la Fundació Bernat Metge està en un moment de renovació important pel que fa als traductors, pel que fa als conceptes, si els orígens de la Fundació són una tasca patriòtica de país, de fixació de la llengua, de fixació del model, del tipus, etc. Em sembla que avui en dia tampoc es tracta de fer parlar Heròdot com si fos Èsquil, ni com si fos un tràgic. Ha de parlar com un historiador, i aquí vull reprendre el que deia el professor Pàmies sobre el concepte d'oralitat. Jo, en la mesura del possible, he intentat fer un relat el més oral possible
i això ho he intentat reflectir amb tota una sèrie d'elements que inicien cada capítol, cada recompte, com bé, així per cert, i aquestes digressions que va introduint Heròdot jo crec que són visibles en la meva traducció. Val a dir que paral·lelament, Rubén Montañés, que és un amic, professor de la Universitat Jaume I de Castelló, estava traduint Heròdot per la Magrana. Curiosament, Heròdot és certament, com comentàvem, dins de la pròpia oralitat, i perquè, hi ha la famosa anècdota que sentia que de petit Heròdot amb el seu pare sentia recitar els poemes homèrics, els Aedes, etc., i que li havia quedat aquesta idea de l'oralitat i de llegir en públic. Bé, té un component arcaic, té un component lingüístic que és arcaic, i és interessant, si algú vol prendre la molèstia de consultar una traducció i una altra, perquè són, el que deia, criteris de traducció diferents. El criteri del meu amic Rubén és un criteri que ha intentat mantenir l'aspecte arcaïtzant, per exemple, els punts cardinals, no diu el nord, el sud, l'est, l'oest, i diu no cap al Bòreas, o cap a Mitjorn, etc., que és molt lícit, molt vàlid, i jo vaig optar per, diguem-ne, enostrar més, o fer més en un català d'avui en dia, o del meu criteri, en aquest sentit, la meva traducció. Per descomptat, un traductor, i sobretot si fa 7 llibres, i a més ha mirat i remirat els 2 anteriors del seu predecessor, amb una obra tan extensa estableix uns lligams, uns vincles que van més enllà de la simple traducció d'un llibre. Jo tradueixo altres coses i moltes vegades tradueixes un llibre i després te n'oblides. Fins i tot acabes avorrint alguns dels llibres, de les coses que tradueixes, perquè, en fi, soc un traductor de, si a algú li sona la novel·la negra, grega, que està tan de moda, Petros Márkaris, que s'està venent i està funcionant molt bé, sobre la crisi grega, doncs, en fi, malgrat ser el traductor, juntament amb la meva dona, doncs eren moments que l'odio bastant, perquè ja sé exactament, a vegades començo a escriure i no miro el text i escric, i dic, ara posaré això, i efectivament hi havia això. Això passa amb els bons llibres i els dolents. Llavors, a mi m'ha tocat, he tingut la gran sort de poder traduir un autor que és excepcional, que és Heròdot, un autor que jo crec que és altament recomanable, començant pel principi o començant in medias res, pel llibre quart, cinquè, sisè, setè, el que un vulgui, perquè segur que trobarà i s'ho passarà molt bé. Això vol dir que Heròdot es pot llegir de moltes maneres. Es pot llegir com un historiador, és un historiador, i jo seré filòleg i m'enfrontaré amb els historiadors i amb els marxistes, sobretot, perquè estic fart de suportar la tirania dels marxistes, de Tucídides i de totes les Trubes i companyies, i a mi em sap molt greu, però Heròdot és un historiador, serà millor o pitjor. És més, ja m'agradaria que alguns dels historiadors que corren pel país avui en dia tinguessin la mínima objectivitat i escepticisme que té Heròdot en els seus plantejaments, tal com el professor Pàmies ha llegit fa un moment. Per tant, jo el reivindico com a historiador, després diré alguna cosa sobre això, el reivindico com una persona que en aquestes lectures públiques divertia la gent amb una sèrie de miscel·lània, d'anècdotes, de faulístiques, de mites pel mig i sobretot els aspectes etnogràfics, etnològics i de geografia que i això ho vull comentar perquè se diu molt amb el que comentava el professor Pàmies, anava adreçat a un auditori que devia passar-s'ho d'allò més bé sentint els negres que tenien l'esperma blanc o els negres blancs negres i els calmucs que tenen més d'una dona i els altres que fan sacrificis de 100 cavalls, etc. És a dir, devien trobar fascinant tota una sèrie d'històries que certes, més o menys certes, aquell auditori trobava excepcionalment interessants. Per exemple, quan fa la descripció de Líbia, el llibre tercer parla, els explica
tota la qüestió d'alguns animals que hi ha per Líbia i que hi ha per la part africana, i sobretot hi ha una cosa molt interessant, diu, no, jo, més enllà de la Sirte, la Gran Sirte, que és on està avui Líbia, la Gran Sirte, diu, no m'hi he endinsat gaire, i clar, no m'hi he endinsat gaire perquè és territori púnic, fenici, és territori dels fenicis, és territori fundacions cartagineses, i els cartaginesos tenien molt de zel en no deixar entrar els grecs als seus territoris perquè eren rivals comercials, com és ben sabut. Bé, tot això feia que l'obra d'Heròdot fos coneguda i fos molt interessant. En aquest sentit, he de dir que em sembla que l'oralitat de la democràcia atenesa és evident, si només pensem que Sòcrates, no conservem escrits de Sòcrates, els seus diàlegs són diàlegs, és a dir, reflectits amb millor o pitjor fortuna per Plató, però són diàlegs, és a dir, qüestions de reflexions. Els sofistes podien passar-se una hora a la plaça pública parlant sobre el vol de la mosca i, per tant, la paraula juga un paper fonamental en aquesta democràcia. Aquestes diferents maneres de veure i d'entendre Heròdot em fan pensar també en la seva, ja no tant en el seu concepte de la història, sinó algunes de les coses de les que diuen. És molt fàcil parlar d'un autor, a mi em fa moltes gràcies perquè a vegades tinc la sensació que la gent, els filòlegs, els historiadors, parlen d'un autor de fa 2.500 anys, jo crec que amb una certa banalització o portats pel seu interès de dir allò que moltes vegades molt lletraferits i molt savis saberuts volen dir i volen manifestar. Jo crec que no es posen en la pell de l'historiador i no es posen en la pell d'un senyor que efectivament pertany al segle de Pèricles, que està en aquell moment... Aquest senyor està escrivint les guerres mèdiques quan Esparta i Atenes estan donant de bufetades a la guerra del Peloponès. Que molts d'aquests aspectes cal tenir-los en compte perquè crec que encara, fruit, des del meu punt de vista, de la visió que van introduir els romàntics alemanys i després tota la filologia alemanya del segle XIX, vivim una certa mitificació de Grècia i del món occidental, i nosaltres com a hereus del món occidental. Som hereus del món occidental d'una Grècia de la que avui en dia, en canvi, ens interessa relativament poc, pobrets, els grecs estan morint de gana, però què hi farem? Bé, és que aquests ja no són descendents d'aquells de Pèricles, tots aquests són uns altres, són bàrbars. Crec que s'ha mitificat i a mi em fa molta gràcia perquè Heròdot és la pedra de toc d'una part d'aquesta mitificació. I la mitificació de la lluita dels grecs contra els bàrbars, la lluita unitària de totes les ciutats gregues contra l'enemic comú, l'exaltació per alguns passatges, com per exemple, perquè és una pura anècdota, el passatge que el professor Alcoberro ha esmentat sobre quan pregunta què fan els grecs ara? Li pregunta, no, estan fent els Jocs Olímpics. Oh, carai, i què guanyen? No, guanyen només d'això d'olivera, molt bé. I es queden parats. Aquest punt ha servit, que és una pura anècdota en el text d'Heròdot, ha servit també per muntar tota una història sobre la voluntat dels grecs, sobre el seu desinterès per les riqueses, sobre la seva abnegació. I clar, després llegeixes la lletra petita del contracte i en la lletra petita del contracte tots els reis espartans, tots són tinguts, com diu Heròdot, d'una banalitat extraordinària, és a dir, que es deixaven subornar. Si tu es posaves calarons, ells feien el que calia. És a dir, aquesta unitat, aquesta mitificació de la guerra contra el persa, si un llegeix atentament l'obra d'Heròdot, se n'adona precisament del seu esperit crític. I el seu esperit crític, et diu en el llibre 9è, que es presenten els atenesos i els diuen per la batalla de Platea i Mardoni ja ha envaït una altra vegada l'Àtica i és a punt d'entrar a Atenes, ells ho deixen tot i se'n van corrent i envien una ambaixada a Esparta. Primer han tingut una ambaixada dels perses i els perses els diuen
deixeu-nos de fer la guerra, uniu-vos a nosaltres, com han fet ja altres grecs, i a més us donarem el territori que vulgueu. En aquell moment ja Atenes està en conflictes seriosos amb Corint, amb Egina, i per tant els posen el caramel a la boca. I aquests, els atenesos, se'n van a Esparta i els espartans, que han mantingut una postura ambigua, havien d'haver anat a ajudar-los, però en canvi s'han dedicat a construir un muralisme de Corint per protegir el Peloponès. Els atenesos li diuen molt clar, per cert, si no penseu enviar-nos les tropes que necessitem per fer front als perses a Platea, que sapigueu que acabem de tenir estem a punt de signar el document que diu que si no ens ajudeu, doncs signarem una pau amb Xerxes i podrem ocupar, i els hi recorden, podrem ocupar el territori que ens vingui de gust. Aviam, això vol dir que l'obra és plena de les dificultats que tenen uns i altres per fer front als perses, perquè aquest caràcter unitari que s'intenta explicar i que ha servit per explicar la gran epopeia dels grecs contra els perses a les guerres mèdiques és, si més no, per posar en qüestió les disputes constants entre argius i espartans, les disputes constants entre eginetes i atenesos, les disputes constants entre tessalis i tebans. És a dir, precisament, si ens van explicar que la Grècia són les polis, cada polis era un món i era una constitució política diferent. I aquí sí és on hi ha l'aspecte programàtic d'Heròdot. L'aspecte programàtic d'Heròdot que, malgrat posar en la balança tots els aspectes, diu el sistema que crec que millor funciona o el sistema que, diguem-ne, és el més el que pot permetre un desenvolupament millor de la societat és la isonomia. La paraula és isonomia. La paraula democràcia és una paraula que s'utilitza a posteriori, però Heròdot parla d'isonomia, és a dir, d'igualtat davant la llei. I és en aquest sentit quan ell es posa, evidentment, al servei de tota la política de Pèricles i de tota una família en la que, malgrat tot, en el text d'Heròdot veiem les lluites constants entre Almeònides, entre Filaides, entre tota una sèrie de famílies nobles, tota la qüestió dels Pisistràtides, la tirania d'Atenes, i això es va mostrant en un mosaic extraordinari, ple d'històries com la de Cipsel, que és meravellosa, o com la d'aquell famós, aquella també del crec que és Cipsel o Periandre, que havia de casar la filla i se li presenten tot de pretendents, fins que un es posa, el més ben plantat, veu més del compte i es posa sobre la taula i comença a ballar d'una manera una miqueta grullera, i el pare de la promesa es queda esfereït, dic, ostres, com sigui aquest el que triï, i el descarta, i aquell que està mig pitof, embriac, li diu, a mi tant se me'n fa casar amb la teva filla o no, i segueix ballant. És a dir, tot aquest rerefons polític està també ple d'aquestes anècdotes, d'aquests elements meravellosos que permeten gaudir d'una obra que jo considero fascinant. I sobretot, repeteixo, perquè caràcter, crec que eclèctic, caràcter... Jo crec que moltes vegades, crec que en certa manera, no sé fins a quin punt també els esdeveniments de la guerra del Peloponès poden anar influint en el seu redactat, però una mica també desencantat en alguns aspectes de per què ha servit tot això al capdavall, no? És a dir, hem fet les guerres mèdiques, hem mantingut lliure el territori grec, però de què ha servit? Perquè ja ell mateix no es pensi Tucídides o els que lloen Tucídides, que va ser ell el que ho va inventar, ja posa la llavor d'explicar-nos tota la política d'Atenes que portarà a la Lliga de Delos i que lògicament portarà a l'imperialisme atenès. És a dir, que tot això ja està dins de l'obra de Tucídides. És cert, juntament amb això, clar, suposo que Tucídides, que amb els seus, aquelles coses, aquelles grans reflexions, aquells grans discursos, posar, per exemple, la història de l'anell de Polícrates, doncs clar, suposo que al pobre Tucídides li devia repetejar molt veure aquestes històries en una obra històrica, no?
però és que l'obra d'Heròdot és alguna cosa més que història, és història, però és gran literatura, alta literatura, que jo recomano que tothom llegeixi amb un cert interès i que espero que els pugui fer passar una bona estona. Moltes gràcies i en tot cas si podem discutir o comentar alguna cosa interessant. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, em sembla que al llarg de les diverses intervencions hem remarcat una mica la importància d'Heròdot com a escriptor, com a persona que inicia un nou continent que després en direm la història, com a moralista, com a estudiós de l'ànima humana. Heròdot té moltes facetes. Em sembla que és molt important també una cosa que deia el Joaquim Justí ara, que és aquesta qüestió de que és important mantenir el món clàssic, és importantíssima la feina que estan fent molts professors de batxillerat i de secundària en el món de l'ensenyament, perquè si perdem la connexió clàssica perdem coses molt importants de nosaltres mateixos. Jo, en aquests moments en què hi ha un neguit important per les reformes educatives, voldria dir, en nom meu personal, en nom de tots els que estem a la taula i en nom de l'Ateneu Barcelonès, que la lluita per la cultura clàssica és la lluita també per la idea mateixa que nosaltres tenim del que ha de ser l'home, del que ha de ser la dignitat humana. I em sembla que és molt important mantenir col·leccions magnífiques com la Bernat Metge, llegir els clàssics, tornar-hi, demanar als polítics i als homes d'opinió que no perdin aquesta connexió amb la tradició, perquè si la perdem, perdem alguna cosa important del que està passant, alguna clau important de la interpretació del món actual. Hi ha moltes coses nostres que venen de Grècia, hi ha moltes coses nostres que venen de Roma i seria un error gravíssim que es perdés al batxillerat i a la secundària la literatura clàssica, perquè es perdria alguna cosa del que és l'ànima humana en profunditat. Llavors, és un gran dia per nosaltres, és una gran alegria per tota la cultura catalana poder donar per conclosa l'edició d'aquesta història d'Heròdot, però és sobretot important a partir d'ara que la gent la llegeixi, que hi hagi un ressò de la manera de pensar d'Heròdot en escriptors, en persones cultes, etc. Llavors, moltes gràcies per tota aquesta tasca benemèrita que esteu fent i, com sempre en aquesta casa, sempre queden 10 minuts, hem de tancar una mica abans de les 9, però sempre queden 10 minuts, un quart, per si algú vol fer alguna pregunta, alguna reflexió. I si algú volgués dir alguna cosa, tenim 2 paraules. Per favor, si algú pot portar un micro perquè això ho... Vale, sí, aquí el senyor... Qui necessita? Aquí un senyor i allà al darrere un altre. Una senyora. Ya que hablaban de... Sí, ho acostas. Sí, que mencionar tan solo, ya que estamos en tiempos de los premios, que Pericles, a propuesta de la Asamblea de Atenas, le condecoró con el premio como gran talento. Como gran talento. Quería mencionarlo, me parece una curiosidad, ya que estamos en tiempos de concesión de premios. Y luego quería hacer una pregunta. Ya que es tan importante en todo historiador las fuentes de Heródoto, ¿cuáles son? Los escribas, los sacerdotes. Bueno, quería hacer esta pregunta. Jordi, és igual. Sí, és un tema interessant, però és que no surt tot, bàsicament, perquè... Sí, i que no resoldrem amb una intervenció sola. Són diverses les fonts que fa servir. Jo aquí he volgut insistir sobretot en les fonts orals. No dic que no em faci servir de fonts escrites, em fa servir relativament poques. I pel que fa a les fonts orals, Heròdot, avui en dia a mi em sembla que hi ha
ningú no dubta seriosament que Heròdot efectivament va viatjar i que per tant ell va entrar en contacte amb diferents informadors. Ell es va preocupar per buscar aquelles persones que li poguessin donar la informació més fidel i més veraç i sobretot per contrastar-la. Qui són? Ell sobretot es refereix als locals, els epihorio, com diu en grec, les persones del lloc, els autòctons. Dintre d'aquests fa referència sobretot a determinades èlits, és a dir, les èlits que participen en els esdeveniments històrics en primera persona, per tant, aquests seran el seu objectiu. En un altre ordre de coses també utilitzarà sacerdots, que són els que poden tenir informació sobre determinats tipus de relats sagrats vinculats a centres religiosos i centres de poder. Aquesta seria una altra possible font d'informació. Jo, permeteu-me, simplement que, de fet, estava parlant i he deixat una mica els papers, tenia moltes coses per dir, però volia simplement recordar també, no ho he oblidat, un element que des del meu punt de vista, quan llegeixes Heròdot, perquè un dels problemes sovint que ens trobem, com feia broma jo comentàvem així entre bastidors, és que molt sovint la gent parla d'Heròdot però parla molt fragmentàriament, és a dir, parla d'Heròdot perquè ha llegit el llibre tercer, la història de Polícrates, o perquè ha llegit el passatge de les Termòpiles, però clar, una visió general te la dona, en el meu cas, llegir-la i traduir-la minuciosament, per adonar-te després que sí que hi ha un pla intrínsec en l'obra d'Heròdot i hi ha un element molt important que jo ressaltaria, que és un aspecte que avui en dia parlaríem de tolerància, és a dir, la tolerància d'Heròdot envers les cultures no gregues, és a dir, el concepte de bàrbar a Heròdot és simplement un concepte en aquella línia de que aquell que fa barbar, aquell que no parla grec, si voleu és una onomatopeia molt xenòfoba, però no, és a dir, el respecte que li mereixen els perses a Heròdot és extraordinari, i fins i tot a vegades entre línies llegeixes com dient, bé, i si ens haguessin dominat els perses, tampoc hagués passat massa cosa, sobretot tenint el que tenim per aquí. És una miqueta el missatge que està donant, tenint el que tenim per aquí està dient, clar, l'admiració és extraordinària, Llavors aquest missatge de tolerància, jo ho vull recordar perquè en el prefaci de la notícia preliminar del llibre primer vaig escriure, sens dubte, us ho cobreu, l'Heròdot narrador d'històries fantàstiques i relats curiosos devia tenir força èxits entre els contemporanis grecs que l'escoltaven als carrers d'Atenes i d'altres indrets. Res no devia ser més divertit i entretingut que escoltar el relat de les serps alades d'Aràbia, del canibalisme de les regions septentrionals o de les dones egípcies que orinaven dempeus. La narració de tots aquests estranys costums, però, no té com a objectiu només la diversió, sinó que forma part del pla de la seva obra. Heròdot ho fa amb respecte, com si volgués mostrar l'enorme diversitat cultural dels humans, com si digués, hi ha altres cultures al món que no solament són una mica diferents de la nostra, sinó que són completament diferents de la nostra. En aquest cas, l'única via per entendre l'altra és la tolerància. Aquesta idea, tant de moda als nostres dies, queda magistralment exposada al llibre tercer quan l'historiador expressa la seva opinió, l'agnome, sobre la bogeria de Cambises. Cambises, el rei persa, es torna boig i profana la tomba de Masis i tal. I clar, no ho pot entendre, no? Heròdot no pot entendre que Cambises profani la tomba d'un faraó i no respecti els ritus funeraris dels egipcis i no li retreu perquè és un persa, ja se sap, els perses que... No, li retreu simplement perquè diu, només hi ha una explicació, estava boig. Llavors diu, la seva bogeria, la bogeria de Cambises, és l'única cosa que pot explicar que algú sigui tan irrespectuós amb les tradicions i les cultures dels altres. I a mi em sembla que aquest és un missatge que al llarg de tota l'obra d'Heròdot apareix constantment. Em sembla que aquest és un element per tenir en compte, per reflexionar i per adonar-nos que també és una altra manera de llegir l'autor. Perdoneu la meva digressió ara com a Heròdot. El senyor Alfons.
Gràcies. Crec que la meva pregunta ja ha quedat bastant resolta amb el que acaba de dir vostè. Jo, de fet, si fem un salt al present, el que observo és que Occident i Orient segueixen haver-hi tensions que han portat a que alguns, inclús, parteixen de la base de que efectivament hi ha un xoc de civilitzacions totalment irreconciliable, visió que jo crec que és bastant maniquea. Nosaltres som els bons i els que tenim la veritat i Orient ho fa tot malament. I vaja, volia preguntar una mica sobre, fer una mica aprofundint una mica amb la línia de pensament d'Heròdot, com ell veuria aquestes tesis que tant remarquen, tant posen l'èmfasi en aquestes cosmovisions tan diferents i tan difícilment irreconciliables. Ja està, només això. Bé, aviam, tampoc, vull dir, no voldria que exageréssim, vull dir, tampoc seria de l'escup, per entendre's, vull dir, aviam, vull dir, ja que posem les d'això, vull dir que no és, ni tampoc era peace and love, vull dir, Heròdot és grec, i ell està orgullós de ser grec i de parlar grec i amb defectes i virtuts considera que els grecs són molt más mejores i ell això ho té molt clar, no? Ho té claríssim, però repeteixo que si un llegeix atentament la història doncs se n'adonarà que a la mateixa Atenes hi havia faccions filoperses. Hi havia faccions que sentien a l'època dels Almeònides o a l'època dels Pisistrat i posteriorment, i a l'època de la batalla de Marató, hi havia faccions que eren filoperses, és a dir, gent que tenia una fascinació per una cultura, que era una cultura mil·lenària, una cultura que tenia un desenvolupament cultural i un luxe, el luxe persa, fare tra decori, que diu Horaci, que era extraordinari, és a dir, sentia una... És veritat que dels pocs pels que una mica els mira com si fossin de pagès, és amb els tracis. Els tracis, en canvi, els tracis són mig grecs, són grecs però no són mig grecs, estan allà a la frontera, com passa encara avui en dia amb els tracis, estan allà posats, i en canvi, pels que estan molt més enllà, que són els sassites, el llibre quart, la campanya dels sassítia, jo la trobo fascinant, que és el que explicaves al Moxis, la campanya dels sassites, i ella els troba uns tios fantàstics, passen tot el dia donant voltes, són nòmades, i per això Darios no els pot enxampar, perquè ell va amb el seu exèrcit i quan va per una banda ja se n'ha anat per una altra, perquè són nòmades, són pobles nòmades, i va dient no fan ciutats, no construeixen ciutats, no construeixen temples, etc. És a dir, és una visió del món que no és maniquea, no és... Perquè aquesta idea de la confrontació, com explicava el professor Pàmies, resulta que Heròdot té un cognom que és Cari, és a dir, que les zones de contacte, molts d'aquests noms que avui en dia són Safó, tots aquests Safo de Lesbos, Safó, que diuen avui els grecs, són noms que són noms lidis, caris, són noms de cultures que no són gregues i amb les quals els grecs conviuen d'una manera relativament civilitzada, com passa en tot arreu, doncs hi ha les tensions corresponents. S'ha de tenir en compte una altra cosa, que a moltes de les ciutats de la costa d'Àsia Menor els perses no eren uns mals, no eren uns ocupants molestos, com els romans, per exemple, amb el seu concepte de romanització, d'imposició. Els perses es limitaven a tenir un sàtrapa, un governador, un destacament militar, i es dedicaven a cobrar l'impost, que al llibre tercer queda perfectament recollit, que a més ho tenien estipulat per escrit, que pagava cada satrapia al rei, al gran rei. I tot el més, que creuen en aquest, que creguin en aquest, o sigui, no intenten mai imposar les seves divinitats, ni la llengua, és a dir, són uns ocupes que exigeixen el tribut corresponent i després laissez-faire, laissez-passer. En aquest sentit, crec que amb l'obra d'Heròdot és molt clar i la historiografia ens demostra que això era bastant així. Tot i això, evidentment, per Heròdot, que creu en la democràcia profundament perquè és del cercle de Pèricles, no deixa de ser, és el gran rei i tots els que estan sotmesos a ell són els seus súbdits i no només són súbdits, són esclaus. Aquest concepte sí que li grinyola una mica.
Però, per exemple, quan fa la descripció d'Egipte, ell està entusiasmat amb Egipte. Heròdot fa la descripció dels faraons, tot això, i ell està meravellat. És a dir, que mostra una visió de tolerància i de comprensió, de curiositat, que val a dir que li va fer guanyar el títol de filobàrbar, és a dir, la societat atenesa, molta democràcia, però una societat carca, una societat conservadora, és la societat que vota la mort de Sòcrates. Vull dir, jo sempre soc un descregut i intento desmitificar, però clar, és una societat que condemna a Sòcrates, a la cicuta, simplement per una qüestió que s'hi entesten i l'altre li diuen, home, després no, li diuen a Sòcrates, mira, si et deixem la porta oberta i tu t'escapes i no sé què, i l'altre diu, no, des de Morrofort, jo no m'he de... I clar, al final es troben en una situació, diguem-ne, d'intolerància, no?, en aquest sentit. I clar, els mateixos grecs el trobaven una mica agosarat quan li deien que era filobàrbar, no? De la mateixa manera que trobaven a Eurípides, que era un enrager, no?, quan feia sortir allí Medea matant els fills, i el públic veia que Medea matava els fills en escena i s'horroritzaven, no? D'on surt aquest tio? Bé, era un sofista, era una manera de pensament. No sé si he respost, però diguem-ne que aquestes zones de contacte... La prova de que, Jordi, no sé si estaràs d'acord amb això, la prova de tot això és que aquesta fascinació és la que explica què fa després el que uneix tot això, Megalèxandros, què fa Alexandre el Gran? Què fa? Doncs ocupa, se'n va cap a Orient i els que havia estat l'antic imperi persa és el que ocupa Alexandre. Alexandre refà el camí que havien fet els perses cap a Orient. A mi si em permets només, en la pregunta que estava fent i parlant del concepte de la història i de com ho veuria avui Heròdot, fa molt pocs dies la que era secretària d'Estat americana, la que havia estat secretària d'Estat, Condoleezza Rice, publicava un molt interessant article en el New York Times intentant analitzar la situació de Síria, la situació del Mitjà Orient i tot el que està passant allí. I donava la culpa en una part important de la confusió de la posició americana i de la posició d'algunes de les superpotències. La manca de cultura històrica per entendre el que estava passant allí. I era molt interessant perquè deia, escolti, miri, una part important dels conflictes que hi ha allí és perquè això ho van repartir els anglesos, els britànics, en un moment donat, sense fixar-se massa ni amb les religions que hi havia en les diferents parts de la regió, ni amb la història que l'havia configurada. I aquest desconeixement profund de la història o aquesta ignorància de la història per raons purament pràctiques, organitzatives, de fa 50, 60, 80, 90 anys, ens ha portat en aquesta incapacitat absoluta de resoldre això. Les coses es poden fer per tirant amb un llapis o un bolígraf. I això em feia pensar, quan ha fet la pregunta com ho veuria Heròdot avui, que avui hi ha gent que torna cap endarrere i diu, escolti, miri, potser que a vegades la història, potser que a vegades el respecte que mostra Heròdot cap a les cultures que no són la seva, potser el respecte que mostra cap als bàrbars, si s'incorporés alguns d'aquests problemes que moltes vegades semblen irresolubles, haurien de trobar alguna solució una mica més fàcil en un món tan enormement complex on conviuen religions, pobles, històries, com és el Mitjà Orient, i que moltes vegades s'intenta resoldre per la via de no, és que aquest és més democràtic o l'altre és menys. Doncs miri, tiri cap endarrere, pensi que conviuen realitats molt diferents, històries molt diferents, que ens anem al bressol del que coneixem com a civilització i que el respecte i el coneixement ens ajudaria més. I amb aquest article l'altre dia m'hi feia pensar una mica i anava en línia de respondre què diria Heròdot avui. Doncs segurament respectaria una mica més del que s'ha fet alguna vegada, la història i els coneixements. Molt bé, doncs si no hi ha més preguntes, moltes gràcies per la seva assistència. Aquí fora hi ha els llibres.